Aquest dimarts, el primer segona, parlem del Saló Creativa. És una fira dedicada al sector de l'artesania i de les manualitats, que ja és tota una referència. Es celebra del 7 al 10 de desembre, recinte Firal de la Farga. L'edició de l'any passat es va tancar amb 22.000 visitants. I en concret, avui parlarem de la segona edició del concurs de costura creativa, organitzat per Costurcat, que és l'Associació Catalana de Costura. Dedicarem també uns minuts a conèixer, parlant d'un altre tema, de la història dels nostres gegants, a la secció Pàgines d'Història, amb el Gerard Lara. Finalment, avui, l'espai de la tertúlia el dedicarem a saber més de la situació del català a la ciutat i ho farem amb responsables del Centre de Normalització Lingüística. I a més, també ens acompanyarà una parella que forma part del programa de voluntariat per la llengua. Comencem. Benvinguts al primer segon. Comencem aquest primer segona d'aquest dimarts parlant de Costurcat. Elles són l'Associació Catalana de Costura. Són les que organitzen per segon cop, a més, el concurs de parelles costureres dins del que és ja el Saló de Creativa, una trobada de referència del sector de l'artesania i de les manualitats que es celebra, com és ja tradició, a la Farga de l'Hospitalet a partir d'aquest dijous. Avui en volem parlar, com dèiem, i ens acompanya a la nostra taula, del nostre pis, en una banda, l'Adriana d'Ocampo. Adriana, què tal? Benvinguda. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos i també ens acompanya la Dagmar Moller. Dagmar, què tal? Hola. Benvenides a les dues. Bueno, doncs anem per feina perquè hem de parlar d'aquest concurs de parelles costureres, que és el segon any ja que el feu i que bueno, doncs, suposo que l'any passat la cosa va anar força bé perquè heu anat en augment. Explica'ns una mica, quantes, ja teniu molta gent apuntada o sí, no? Sí, actualment, a dia d'avui, hi ha quasi unes 12 parelles apuntades o gent individual que li han fet parella. Sí. Llavors, encara és més emocionant perquè no saben amb qui faran parella i bueno, penso que és un afegit encara. O sigui, en teoria són parelles, tu pots anar amb la teva parella, però si no tens amb qui ha anat, et pots apuntar que vosaltres ja mireu que siguin del mateix... Mirem que... Sàpiguen el mateix, no? Que no sigui com molt descompensat, no? Sí, com que ens fan una miqueta en la seva descripció, els seus interessos, quan omplen el formulari d'inscripció, doncs ja mirem una mica que facin, doncs, parella doncs, en interessos o que pensem inclús que són tan diferents que poden anar juntes i és una explosió brutal. Llavors, bueno, això ara mateix tenim doncs, això, unes 12 parelles que competiran en diferents proves. Sí. I respecte a l'any passat, doncs, molt contentes perquè ha crescut en participants, en espai, perquè l'any passat es va celebrar en una de les aules, va ser de manera individual i aquest any, doncs, això serà en parella, serà en l'escenari, serà tot un dia. L'any passat només va ser una tarda. O sigui que això va increixent, eh? Sí, va creixent. Escolta'm, mentre parlaves, ara veiem a la Dagmar. Dagmar, estás, te hemos traído para trabajar hoy, ¿eh? Cuéntanos qué es esto que estás haciendo, porque creo que una de las pruebas, una de las primeras pruebas que es farán, el concurs és divendres, oi? Si no recordo malament. És divendres, és divendres. Sí. Doncs una de les primeres proves que es faran és una tècnica express, dieu vosaltres, per decorar una bossa, que és precisament el que la Dagmar està fent. A veure, cuéntame, què és el que estàs fent? Esta bolsa, per exemple, està hecha tipo patchwork. Hemos hecho la parte de delante, detrás tienes una tela. La gracia és ir haciendo un poco de combinación, reutilizar materiales que tengamos. Y también hemos hecho sellos que ponen logo de Costurcat y los bordamos a mano. O sea, combinamos un poco lo que es cosido con bordado, con sellos, con patchwork. O sea, no es solo coser a máquina, es crear, realizar cosas con lo que tengas a mano. Esta bolsa estarà ja, la tindreu ja preparada o han de portar els participants algun material seu? Explica-nos una mica què és el que es trobaran. No, mira, els participants, en quan comenci el temps, tindran tot un seguit de materials que podran utilitzar per crear la bossa. O sigui, la base primer l'han de fer elles, han de crear una bossa. Parlo d'elles perquè no s'ha apuntat cap home, jo des d'aquí ho deixo caure per si algú s'anima. Ara també he parlat en femení, però bueno, deixa... Però nosaltres a Costurcat tenim socis homes, eh? Vull dir, vull deixar també que, que hi ha homes que posen. No? Costa, sí, que entri això en el món masculí. Bueno, a ver los aires, ¿no? El jurado es masculino. Sí, sí, sí. Ara ho explicarem també, això del jurat. Llavors, això, tindran, no han de portar absolutament res, màquines, material de costura, tot el material que
amb el que poden crear les bosses, en aquest cas en aquesta primera prova, doncs hauran de crear la bossa, que com dèiem, doncs és una mica de upcycling amb uns texans beige, una mica de patchwork, hem volgut... Sí, vosaltres els hi poseu el material, per dir-ho així. Sí, sí, sí. Hi ha un temps per... Suposo que sí, no? Sí. Això, quant tenen, temps tenen una hora i mitja per fer la bossa. Uh-huh. Vale? Jo, per exemple, aquesta bossa la vaig cosir jo i em vaig posar una hora. I la vaig acabar, vull dir bueno, que... Però tu ja ets nivell, no? Bueno, però que els hi dona temps. Uh-huh. El consell que els hi donem des d'aquí, si ens volen escoltar, és feu una bossa bàsica i després decoreu-la. Molt bé. Perquè després, en aquesta prova, també la gràcia és que han d'afegir alguna altra tècnica, per això es diu tècniques express. Uh-huh. I també hi ha la gràcia de que podran escollir algú del públic que estigui per allà mirant-nos, que dius, mira, aquesta té cara de saber de molt saber de ganxet. Ah, doncs, val. La pots agafar i dir-li, va, fes-me, jo què sé, un grani, per exemple, no? Això és un grani. Això és un grani que està fet de ganxet i una persona que jo sap fer ganxet... Jo això ho he fet al col·le. Veus? Això ho fa, res, en 20 minuts. Llavors, uh-huh, el puc posar per decorar la meva bossa o per fer de butxaca. Uh-huh. O no sé, o això, el que deia la Dagmar, no? Incorporar doncs, pintures tèxtils... Vosaltres valorareu això, no? Que s'incorporin diferents tècniques. Això és una de les coses prova, en què es valorarà. Que sigui una bossa i que, a més, incorpori altres tècniques, perquè recordem que Creativa doncs, és un saló que hi ha moltes manualitats, no només la costura. Uh-huh. I intentem doncs, això. Aquest any, a més, al Saló Creativa, el país, sempre hi ha un país convidat, és, uh-huh, és Xina. I vosaltres heu volgut també recollir aquesta proposta en el concurs. Uh-huh. Han de fer també alguna cosa relacionada amb aquest país? Explica'ns una mica quines són les bases per aquesta segona prova. La segona prova doncs, és inspiració xina. Uh-huh. La delegació xinesa doncs, ha creat un espai d'exposició de peces xineses, de vestits, obres d'art, el que sigui. No? Uh-huh. Llavors farem com una mica de volteta perquè agafin idees i després amb el material que tinguin, que hi haurà algun que ja serà més dirigit, no? Doncs, més cap a Xina, els colors, els estampats i tal, doncs hauran de crear qualsevol cosa. Ara qualsevol ja no demanem cosa. Que sigui una bossa, demanem uh-huh, que sigui qualsevol cosa que amb elles els inspiri Xina. Llavors, bueno, tindran doncs, un paper on podran uh-huh, els primers 10 minuts pensar què faran, no? Perquè clar, el fet de ser parelles també significa que t'has de posar d'acord amb la teva parella, no? I això, i crear alguna cosa inspirada en Xina. Llavors, val, per aquesta prova específica, tindrem persones de la delegació xinesa uh-huh, o artistes xinesos que estaran convidats a la fira que vindran a fer de jurat. Val. Llavors és una més difícil més. Encara, no? Perquè més gent difícil. Tan entesa... Sí, sí. La Dagmar em sembla que ella ja té una cosa, perquè tu participes en el concurso, sí, no? Sí, jo participo i tu tienes ya una cosa pensada. China. Me estoy estudiando mucho la cultura china. Y a ver qué me ponen. Uh-huh. Y depende de lo que pongan, pues ya... Decidiràs. Decidiremos. A part de la bossa, que estava, o que esteu doncs això, no? Aplicant aquestes diferents tècniques, uh-huh, una altra part del concurs, una altra prova, és tunejar, així entre uh-huh, cometes, no? Una peça de roba. I crec que també ens heu portat un exemple d'en què pot consistir i les diferents tècniques que es poden doncs, agrupar en aquesta prova. En aquesta prova. Aviam. Prova. Doncs sí, la tercera prova, després de dinar i agafar forces, serà tuneig. Uh-huh. Llavors hi ha una botiga, Somnexes, de segona mà, que ens ha cedit un munt de roba de segona mà, les tindran en uns burros. Llavors les parelles doncs, podran escollir allò que més els cridi l'atenció o més els agradi, o creguin que és més fàcil tunejar o uh-huh, el que els inspiri. I tunejar-ho. Tunejar-ho vol dir que l'han de canviar. Vull dir, no hi ha cap premissa de és que heu de fer una gran història. No. El que elles creguin convenient. Llavors, aquí què hem fet, us hem fet una mica una mostra, uh-huh, que és una mostra que... És només un exemple. Sí, que ens ha vingut nosaltres al cap. I hem incorporat ganxet, com us deia, doncs, per exemple, un grani sempre va bé a tot arreu per fer de butxaca. Hem canviat tota una peça de la texana. Uh-huh. Tot això també comptant que ho he fet en el mateix temps que elles tindrien. Vull dir que és sí, aquesta peça de roba és cosida, no? A sobre sí, de... No, uh-huh, no, és tallada. És tallada. Mira. Ens hem carregat tot a la... El bueno, texà, de fet, el primer o sigui, moment el que hi havia va ser... de dins, el texà ho heu posat al davant. Els punys també, vull dir, tallar punys, canviar-los... Uh-huh. Després, el puny també s'ha incorporat, eh? Aquí, bueno, encara no està acabat de cosir, però uh-huh, hem pensat que una de les butxaques, doncs, fer una mica així com de taler amb cintes, que les uh-huh, cintes també són un element que es pot fer servir en moltíssimes coses. I després li hem volgut donar el toc final fent amb pintura tèxtil, doncs el logo una mica del concurs uh-huh, que Creativa doncs, està a la Val, seva llavors pàgina. Llavors això, per exemple, ara i en pot... parlàvem, que teniu doncs, una mena de rotuladors especials uh-huh, per donar una mica de color.
Llavors, aquí, la imaginació, i tenint en compte el temps, també, aquí quin temps tindran per fer aquesta prova? A totes les proves, a excepció de l'última, tindran una hora i mitja. Vale. Llavors, ja dic que és assequible fer alguna cosa, ja els dic que no es compliqui la vida, que les coses bàsiques i després amb una mica de creativitat i imaginació funcionen i queden molt bé. I bueno, doncs amb el material que tinguin, doncs al final és el que els hi vingui al cap i el que els hi flueixi. Vull dir, no és un concurs en el que s'hagi de saber molta costura, molt... No, potser és tenir aquest punt més de creativitat, no? Sí. I de ser una miqueta àgil a l'hora de pensar... I resolutiu, de dir això o l'altre, o potser comences amb una idea i acabes amb una altra, que això a mi em passa sempre, vull dir que... I dèiem que és un concurs de 4 proves, l'última, l'última és la més complicada per vosaltres, és la de costura compartida, aviam, explica'ns en què consistirà. L'última és fer un recull de la gent que ha participat en cada equip, perquè el concurs funcionarà en parelles, però aquestes parelles participaran per un equip, no? Llavors aquests equips aniran sumant punts i llavors l'última prova, tota la gent que hagi participat, ara m'invento, en l'equip blau, doncs s'ajuntaran i hauran de fer una peça entre tots. Què vol dir això? Quina peça? La que vulguin. La que vulguin. Amb el material que hagi quedat de tot el dia que hem anat acumulant, doncs el que ells vulguin. Significarà que si aquesta prova sí que és d'una hora, perquè ja el temps és més justet, no cal que sigui una gran costura, pot ser un neceser, vull dir, no cal... I llavors tindran el temps repartit. Si són, doncs, jo què sé, 7 persones o 6, doncs tindran uns 10 minuts primers per pensar entre tots què faran i després, doncs una mica, doncs això, 10 minuts, cos un, ja temps, cos l'altre, cos l'altre. I aniran canviant. Llavors aquesta peça estarà cosida entre tots. Un cop finalitzades aquestes proves, passa a un jurat, que ens deies que aquest any hi ha una novetat, que és un influencer bastant conegut en el vostre món, no? Que es diu Scarlett Costura? Scarlett Costura, sí. Val. Bueno, és l'Armando, que és un influencer, un instagramer molt conegut en costura. Sí, el jurat, no? El jurat és un senyor. Sí, és un noi, sí, sí, sí. Ella es dedica més a cosir, a patronatge i tal, però bueno, fa molta costura creativa també, i ve com a convidat a la fira, i llavors, sobretot en aquesta, en la prova del tuneig i en aquesta última prova, s'afegirà el jurat i ajudarà doncs, a deliberar, i potser donarà alguns tips, algunes coses, mentre anem fent les proves. Algun consell, molt bé. I escolta'm una cosa, deies que esteu ja molt contentes amb aquesta segona edició, suposo que potser encara és una mica prematur, però penseu ja en una tercera? Bueno, sempre, sí, sempre anem creixent i cada vegada doncs, esperem créixer més i volem més. És el tercer any que estem a Creativa. La veritat que del primer a aquest últim doncs, hem crescut molt, tant en tallers com en, doncs, en això del concurs, com en tindre una aula pròpia. I estem supercontentes i molt agraïdes a l'organització i a la Farga. Us presentàvem abans com l'Associació Catalana de Costura. Vosaltres quant temps fa que esteu en aquesta entitat? Què és el que feu? Esteu per tota Catalunya? Explica'ns, fes-nos 5 cèntims per conèixer-vos una miqueta millor. Doncs mira, Costurcat va néixer justament acabem de celebrar el nostre segon aniversari. És el segon aniversari públic, sempre ho diem, perquè nosaltres vam començar a treballar des de l'abril de fa 2 anys, però realment va ser Creativa on ens vam presentar públicament, vam obrir xarxes i vam començar doncs, a fer socis i sòcies i a començar l'activitat. Nosaltres realment ja fèiem trobades i organitzàvem moltes coses abans de ser associació, però clar, va arribar un punt que ja érem tantes i volíem fer tantes coses que vam dir no, ho hem de fer bé, hem de fer-ho de manera doncs, que també ens ajudin doncs, ajuntaments i tal. I la veritat és que estem molt contentes, cada vegada creixem més, tenim cada vegada més socis, fem més trobades... La creença aquella, jo crec que ja molt passada, de que tot això estava relacionat amb gent d'una edat més gran, això ja està, no? Això ja ho tenim superat. Això superat. Tenim gent jove en l'entitat, sí? Tenim de tot. Niñas pequeñas, las hijas de compañeras que vienen a coser también. Estem creant una nova generació de costureres. Vosaltres també feu cursets, no? Ens deia nosaltres, a veure, nosaltres cadascuna té la seva feina, vull dir, no ens dediquem a això, és una associació sense ànim de lucre, i el que sí que fem és que fem tallers o compartim coneixements, perquè al final això no som mestres magistrals de costura ni de patronatge ni res, simplement doncs, compartim coneixements, ens trobem i el que deies, no? Que no és només a nivell d'aquí, sinó que és a nivell de tot Catalunya. Llavors intentem que totes les costureres tinguin sempre activitats a prop
perquè no sempre s'hagin de desplaçar les mateixes o, o els hi sigui com inaccessible, no? De dir, és que sempre ha d'anar a Barcelona, és que sempre... Doncs no, intentem... A tot el territori. Sí. Molt bé. Doncs, Adriana Dagmar, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, que vagi molt bé el concurs. I t'he dit Adriana, no? Adriana, sí. Ets Adriana, no? Ara, sí. Ara no sé si és Adriana o Ariadna, m'havia fet un embolic. Doncs això, el que us deia, que vagi molt bé el concurs, que la cosa prosperi i que disfruteu molt, no? Perquè en teoria doncs, això és el que ho feu perquè us és agrada, no? I... Sí, sí. Molt bé. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Igualment. Nosaltres encara tenim pendents alguns consells, però tornem de seguida. I avui tenim una nova secció al programa, ja ho sabeu, una secció periòdica, perquè ens interessa molt saber no només el que passa a la ciutat, sinó el passat de la ciutat. I per això tenim una secció que es diu Pàgines d'Història, amb el nostre historiador particular, que és el Gerard Lara, també expert en patrimoni de la ciutat. Gerard, què tal? Benvingut. Hola, què tal, Anna? Al programa. Gràcies. Avui volem parlar de... Normalment ens parles doncs, d'edificis, històries, etc., però avui volem parlar d'una cosa més relacionada amb l'imaginari popular, no? Com són els gegants, perquè aquí a la ciutat en tenim molts de gegants i volem saber doncs, d'on ens ve en particular aquí a la ciutat aquesta tradició. Per trobar els primers gegants, Gerard, fins on hem de mirar enrere? Exacte, doncs avui tractarem el que és l'origen dels gegants romans i els gegants grecs de la ciutat. Hem de remuntar-nos pel que fa a la història del món geganter al que és a l'època medieval, perquè és durant la festivitat del Corpus. Sabem que és una festivitat que dins del calendari mòbil promoguda per l'Església Catòlica, no?, per exaltar el que és el cos de Crist, no?, l'Eucaristia, s'hi feien acompanyar dins d'aquesta processó escenificacions religioses, no?, dels passatges bíblics. I aleshores, a partir d'aquí, és quan sorgeix aquest estem bestiari... Estem veient algunes fotografies que ens donen, no potser de l'època medieval, però sí que ens donen una mica de perspectiva dels nostres gegants. Perdona, que t'he tallat, deies. Sí, no, comentàvem que neix en època medieval, no?, el que és el món geganter, i es va consolidant amb el que és la processó del Corpus, no?, dins de la litúrgia catòlica. Molt bé. Però cal destacar que aquest, diguem-ne, que aquest contingut religiós es separa i es transforma en un contingut lúdic, i per això d'aquí neixen les principals cercaviles d'arreu de Catalunya. No? En concret, hem de tractar dels gegants romans i els gegants grecs. En aquest cas, ens acompanya el president de la Coordinadora de Gegants i Capgrossos de l'Hospitalet, en Miguel Escamilla, que ens farà un breu recorregut històric per l'origen dels gegants de la ciutat. Per tant, molt anem bé a veure'l. Doncs vinga, escoltem. El 1925 ja va ser ciutat de l'Hospitalet i el mossèn, que estava aquí a l'església antiga d'aquí de la plaça de l'Ajuntament, va demanar a l'Ajuntament els gegants. Va ser ell explícitament que els volia perquè abans es jugaven els gegants per sortir a Corpus. Es jugaven a altres municipis perquè sortissin aquí a la ciutat d'Hospitalet, bueno, a la vila d'Hospitalet. Els gegants romans van ser construïts a Olot, a l'Arte Cristiano d'Olot, vale? I el 1928, el 1927 van anar allà, van anar amb el regidor de tresoreria allà directament a demanar els gegants i van costar 2.000 pessetes de l'època. O sigui que... I després tenim els altres, que són els grecs, que són del Lluís Carbonell, que també és d'Olot, un escultor d'allà d'Olot, i es van fer el 1962. Doncs el Miguel Escamilla, que és el president de la Coordinadora de Gegants i Capgrossos de l'Hospitalet, ens explicava una miqueta aquest origen. Ara, si et sembla, Gerard, ens centrem en els gegants romans. No? Expliquem una mica quin és el seu origen i la seva història. Exacte, doncs com bé ha explicat el Miguel, el consistori de la dictadura de Primo de Rivera l'any 27 encarrega a un taller d'Olot, Olot és molt conegut per la producció d'imagineria religiosa, i encarreguen al taller de la viuda de Sabel Bernades una parella de gegants d'estil romà, és a dir, d'un estil d'època romana, no? Perquè el que representen, de fet, el gegant en concret, que és, després s'ascendirà Jaume I, el comte de Barcelona, el que representa és un lluitador, més aviat un defensor grec, no? romà, perdoneu, un patrici romà, sí. Amb un casc, per tant defensat, amb un
un drac i un adestral, símbol del poder que exerceix, no? Ben abillats, i el que és la geganta, que l'any passat es va batejar per fi... Sí, és veritat, amb el nom se li va buscar nom. Sí, exacte, amb el nom de Violant d'Hongria, l'esposa en aquell moment de Jaume I, representa una patrícia romana, també, no? de faccions gregues, amb una corona i un mantell, no? Per tant, una mica l'origen és aquest, no? Recuperar aquest estil clàssic del passat romà, i es beneeixen a la festivitat del Corpus de l'any 28 amb gran solemnitat, no? Una gran processó que va des de Can Bori fins a l'església de Santa Eulàlia de Mèrida. Hem de dir que els vestits d'aquella època, perquè els gegants han tingut diversos vestits durant la seva història, es van confeccionar entre les modistes del barri del centre, i ens diuen les cròniques de l'època que qui va fer aquest disseny del vestit, va ser en Ramon Puig i Gairal, que és un fet novedós que fins ara no s'ha explicat. No se sabia, això. Exacte. Sabem que l'escultor va ser en Josep Soy, però que el disseny de la vestimenta va ser a càrrec de les modistes i dissenyat pel Ramon Puig i Gairal, l'arquitecte municipal de la ciutat. Després, els gegants grecs, l'any 62, ja amb el que és la dictadura franquista, per subscripció popular, es fa una recol·lecta que costa 50.000 pessetes i es dissenyen aquests gegants grecs de factura grega, no? Ell també és un defensor, un lluitador, tot equipat, amb el casc, amb el sceptre, i és una matrona hel·lènica, no? Vestida amb un peplum, i es beneixen també l'any 1962. El Miguel també ens ha explicat una mica quin és aquest recorregut històric dels gegants, perquè arriba la República, la Guerra Civil... Clar, és veritat. Sí, perquè hem fet un salt, no?, fins al 62. Correcte. Però aquí tenim un espai de temps. Sí, bé, que estan una mica acotat en el temps, no? Però a veure què ens pot aportar més en Miguel sobre la història dels gegants. Després de la guerra, aquests gegants van estar amagats. O sigui, durant la guerra i després de la guerra van estar amagats, aquests gegants. Sobretot els romans, que eren els que tocaven. Estaven amagats a Correus, a la plaça del Repartidor. Estaven al soterrani i estaven amagats sobre... O sigui, a sobre tenien bosses i bosses de cartes. I després, cap als 58-60, van començar un altre cop a sortir, que ja es va tranquil·litzar, van normalitzar tot una mica, després de la guerra, i va ser quan van començar a sortir, van tenir un boom molt gran, estaven per tots els barris i no donaven abast. I per això es va fer la segona parella, que era la dels grecs. Doncs aquesta curiositat, com a mínim, no?, que es van haver d'amagar aquests gegants i es van quedar a on ens deia, l'edifici de Correus, no? Exacte, a l'estafeta de Correus de la plaça del Repartidor. Avui l'edifici ja no és de Correus, però en aquell moment sí que ho era. I per tant, ens ha explicat aquesta curiosa anècdota que els gegants estaven enterrats en milers i milers de cartes per por a que poguessin ser destruïts. Pensem que era diguem-ne, una representació de la cultura popular catalana que el franquisme, d'alguna manera, en un primer moment no volia que es representés, no? Sí que és veritat que els gegants es van fer en origen durant una dictadura, però era perquè Primo de Rivera el que volia era apropiar-se, els conservadors volien apropiar-se, diguem-ne, d'aquesta cultura popular per guanyar popularitat. El franquisme també, de fet, ho farà, perquè dins d'aquest context, no, d'aquesta Espanya nacional que reivindicaven, ells el que sí que cedien representar eren aquestes particularitats històriques catalanes, basques, no? Potser entraven els gegants, en aquestes particularitats. Exacte, això que en deien regionalismes, no?, de foment de la sardana, que no ensalcés el que eren els valors de cultura catalana nacional, no?, simplement dins d'una Espanya catòlica, franquista. Ens ha comentat que l'any 62 es crea aquesta parella de gegants, com bé matitzàvem abans, no? Els grecs són. Els grecs, exacte. Que el que fan és acompanyar la parella de gegants romans, no?, que són de l'any 28 i de l'any 62, respectivament. Els construeix l'olotí Lluís Carbonell, també. Un altre cop recorren a aquests famosos tallers perquè fan unes faccions molt, molt bones, no? I, per tant, dissenyen també un altre cop les modistes del barri del centre aquests vestits de l'època. Hem de comentar que si els primers gegants són de cartó-pedra, que és una tècnica tradicional que es fa servir, els segons són de fibra de vidre, i que si els primers també pesen uns 60 quilos més o menys, els segons pesen uns 90 quilos. Per tant, pesen més. Sí. De fet, el Miguel ens va dir si volíem portar els gegants, però jo no em vaig atrevir gaire per por que poguessin caure, no? No, és que pesen molt, saps? Jo entenc que has de tenir com molta...
El que ens va, la clau és tenir sentit d'equilibri, ens va comentar el Miguel. Perquè no se te'n vagi ni cap endavant, ni cap als costats, no? Però bé, en definitiva, durant els anys 60 i 70 ja participen del Corpus, però també participen d'altres cercaviles dels barris de l'Hospitalet, i a la democràcia ja, en definitivament, es consolida la seva sortida i la recuperació d'aquesta cultura popular. Als anys 90 neix la coordinadora de Gegants i Capgrossos, que de fet el Miguel també ens explicarà quin és aquest origen i per què es fa aquesta coordinadora. La nostra idea sempre ha sigut mantenir les tradicions, que sense les tradicions no anem a cap lloc. I des de la sembra de l'any passat vam fer un recapte d'informació en l'arxiu, vam anar a l'arxiu, vam anar al museu, hem fet un recapte d'informació molt gran i vam veure que hi havia molts actes protocolaris que havien desaparegut, que feien més de 40 anys que no es feien. I vam apostar molt gran per aquest any de recuperar tres actes molt importants, que un és el Corpus. La nostra idea és, de cara al centenari, tenir tots els actes recuperats, perquè falten un parell més per recuperar, que són sorpresa, ja els veureu. Ja els veureu. I també, de cara al centenari dels gegants de la ciutat, dels romans, que en el 2028 fan els 100 anys, fer una festa grossa durant tot l'any. Doncs estarem pendents també d'aquesta festa grossa, d'aquest centenari, d'aquest aniversari. Gerard, ens comentaves abans, feies una miqueta de... insisties en que aquest grup de costureres del centre van ser les encarregades de vestir tant els romans com als grecs, però sí que és veritat que han anat canviant d'indumentària a vegades per qüestions no gaire agradables, no? Van haver de canviar-la. Exacte. Als anys 90, en el cas dels gegants romans, van patir un acte vandàlic, estaven custodiats el que era el Palauet de Can Boixeres, i bé, malauradament, es van haver de restaurar. Si no m'equivoco, la restauració va anar a càrrec d'en Xavier Jansana, que és un geganter del barri de Gràcia, i clar, les faccions dels gegants van quedar completament destrossades, però per sort es va poder recuperar la seva fesomia original. M'agradaria comentar, que abans no ho hem dit, que en aquest marc del centenari de la ciutat, pel que fa als noms dels gegants, que no els hem mencionat i està bé saber-ho, el gegant romà és en Jaume I, i també la seva esposa, que es va rebatejar l'any passat, és la Violant d'Hongria. I en els grecs? En el cas dels gegants grecs, de fet, el que és el gegant grec és en Roc, que és patró d'aquí, de l'Hospitalet. De la ciutat. I la geganta es diu Eulàlia, evidentment, una altra patrona de la ciutat de l'Hospitalet. En aquest marc també del que és el centenari de la ciutat, la coordinadora està reivindicant i està posant els gegants al carrer, participant, per exemple, després de 30 anys en la festivitat del Corpus, com va ser el juny passat. També, per exemple, a futur tenen previst participar de la ballada de gegants de Santa Eulàlia de Mèrida, dins de l'església de Santa Eulàlia de Mèrida, el 10 de desembre, però també hem de parlar que també hi ha altres gegants i altre bestiari popular a la ciutat de l'Hospitalet, i que aquesta coordinadora engloba. No? Engloba tot això. Ara molt ràpidament farem una mica de, almenys esment, no?, dels diferents gegants per barris, però sí que comentar que des del 2010 els gegants estan sempre, no?, a la plaça, dins de l'Ajuntament, a l'entrada. Custodien l'Ajuntament, el vestíbul de l'Ajuntament, i cada 6 mesos es fa el canvi de guàrdia, tot protocolari. De fet, són els que reben les recepcions oficials, els convidats que venen a dignitaris a la ciutat. Exacte. I és una curiositat perquè, de fet, quan estàvem gravant, les criatures que sortien de l'escola per la tarda saludaven els gegants, vull dir, és tot un imaginari col·lectiu que a les criatures els encanta i que convé reivindicar. No? I estan molt més presents a la ciutat. Ràpidament, Gerard, que quasi tenim poc temps, esmentem encara que sigui els gegants que també podem trobar, si et sembla, els que podem trobar pel barri. Podríem tractar de la colla de Drac d'Or a Santa Eulàlia, que és tot una imatgeria de déus mitològics preciosos, igualment bestiari. Podríem tractar també dels gegants del barri de Sant Josep, en Fargot i la Fargueta, no? Dos treballadors de la Farga, els gegants de Bellvitge, que són uns masovers, els gegants de la Florida, hi ha també la geganta Núria Marín, per exemple, per l'exalcaldessa, bé, tota una sèrie de gegants que estan dins d'aquesta colla, més de 6 grups geganters i de capgrossos, sense oblidar-nos, bestiari popular, bé, que convé reivindicar, és patrimoni que el que fa és generar identitat local
i que sens dubte cal difondre i que cal protegir, sens dubte. Doncs precisament per això nosaltres també estàvem interessats en poder conèixer una miqueta més sobre la història dels gegants de la ciutat, que ara doncs, estan ja molt normalitzats, vull dir, participen, com ens deies, en gairebé totes les festes importants de la ciutat i dels barris també. Doncs Gerard, gràcies per haver-nos acostat una miqueta a aquest món geganter. A vosaltres. Que vagi molt bé, ens veiem en properes setmanes. Agrair al Miguel i la coordinadora, gràcies. També agrair a la coordinadora la seva col·laboració. Nosaltres deixem aquí aquesta secció de pàgines d'història, però continuem de seguida amb el programa. I seguim endavant amb el programa. Ara parlarem del Voluntariat per la Llengua. És un programa impulsat pel Departament de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i està gestionat territorialment pel Consorci per la Normalització Lingüística. Es va posar en marxa l'any 2003 i des d'aleshores s'han format més de 150.000 parelles lingüístiques. Nosaltres aquest dimarts posem el focus, com no, a l'Hospitalet, on en els darrers 20 anys s'han format unes 4.500 parelles lingüístiques. Però per saber més sobre com funciona aquest programa i també tenim, de fet, una parella lingüística avui acompanyant-nos, en parlarem d'una banda amb el director del Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet, l'Oriol Canals. Què tal, Oriol? Hola. Benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. També ens acompanya la dinamitzadora responsable del voluntariat, la Cèlia Nomen. Què tal, Cèlia? Bon com dia. Estàs? Benvinguda. Bé, i us dèiem, tenim una parella de lingüística, una voluntària i una aprenenta, crec que és... està ben dit això, no? Ets aprenenta, sí? Sí? Ella és l'Analia Genovés, que doncs, estàs en aquesta parella, amb la Francina González. Hola. Què tal? Molt bé. Benvingudes a les dues. Gràcies. Vosaltres formeu aquesta parella. Ella, diguem-ne, és la voluntària que t'està ajudant i t'està d'una miqueta doncs, portant per aquest camí per conèixer una miqueta millor la llengua catalana. De seguida parlarem amb elles, però abans sí que m'agradaria doncs, poder parlar en aquest cas amb la Cèlia, que és la responsable, una mica la dinamitzadora d'aquest programa aquí a l'Hospitalet. Fes-nos 5 cèntims. Exactament què és aquest programa de voluntariat per la llengua, perquè ja fa molts anys que funciona. Explica'ns una mica, per qui no ho sàpiga, en què consisteix exactament. Bé, és molt fàcil. Uh-huh. Simplement es tracta de formar parelles lingüístiques entre una persona voluntària que parla català perquè és la seva llengua materna o bé perquè l'ha après, uh-huh. I una persona que seria la figura de l'aprenent, que el que vol és practicar-lo. Són hores de conversa. És conversa simplement. Tota l'estona, sí, eh? Sí. Uh-huh. El voluntari no és cap professor, no fa classes de català. Uh-huh. El voluntari el que fa és ajudar, donar conversa a l'aprenent perquè pugui adquirir més seguretat, més fluïdesa, més lèxic, fins i tot. Uh-huh. Vosaltres feu alguna prova? Exigiu algun nivell a la persona, en aquest cas, que seria la Francina, que doncs, fa aquest paper una mica més com de professor, entre cometes, posem-ho així. No, no hi ha cap prova, no, uh-huh. No exigim res, simplement és un parlant de la llengua que tingui una hora a la setmana per poder dedicar a parlar amb una altra persona. Uh-huh. Ja està. Ràpidament, qui vulgui dels dos, la Cèlia o tu mateix, Oriol, altres llengües tenen un programa de voluntaris per la llengua? O és que ens falta, també li preguntaré a l'Analia perquè crec que és interessant, ens falta aquí espais on es parli més el català? Pregunto, no sé si hi ha altres idiomes que també tenen aquests programes. A veure, intuïtivament, sí? Jo et diré que quan jo vaig voler aprendre el francès, uh-huh. vaig buscar la manera de poder parlar. I clar. Aleshores, en el meu cas, una cosa era el que jo feia a classe, uh-huh. i després em vaig espavilar per tenir una parella lingüística per poder intercanviar. En aquell cas, jo vaig buscar una persona que parlés francès uh-huh. i jo parlava català i aleshores era una mena de voluntariat, sí. però no estructurat, no reglamentat com nosaltres estem en aquest uh-huh. programa. El cas del català doncs, té una situació una mica especial, una mica diferent i fa que necessitem doncs, afavorir aquests espais d'ús, aquests espais de pràctica lingüística controlada perquè els aprenents puguin desenvolupar-se, és una mica això. Uh-huh. Aviam, doncs ara anem amb la Francina i amb l'Analia. A veure, Francina, tu des de quan ets voluntària en aquest programa? Crec que aquest és el tercer curs, uh-huh. el tercer curs que comencem, que soc voluntària. Molt bé. I per què t'hi vas decidir? Aviam, què és el que vas veure que podies fer? O...
Sí, bueno, el més important és que jo en aquell moment em vaig jubilar i llavors, clar, tenies més temps, no? Perquè si no, bueno, jo conec moltes voluntàries que tampoc no estan jubilades i ho fan, eh? Vull dir que està molt bé, però jo també tenia una feina, la veritat, que m'ocupava molt de temps i era bastant inviable. Llavors, un cop em vaig jubilar i penses a veure quines activitats vull fer, no? I on sempre aquesta cosa del voluntariat, no? De fer alguna cosa per la ciutat o per la gent i tal, doncs dius, bueno, què em ve de gust, no? I què puc fer jo, no? I llavors, doncs, bueno, de seguida vaig pensar en aquesta oportunitat, no? de ser voluntària lingüística, també perquè al final és una hora que tu pactes amb la teva companya i llavors és molt flexible, no? I llavors, doncs, tampoc no és una rigidesa d'alguna activitat que dius, és que ho has de fer aquest dia, no? I bueno, perquè també tenies molt clar que era important, no? Diguéssim, podies portar el teu granet de sorra a aquesta activitat de una mica defensar el català o intentar millorar, no? el català, doncs, amb la gent que tens al voltant. I on aneu al centre de normalització o quedeu a altres llocs? No, és a dir, el centre de normalització només vam anar el primer dia, que la Cèlia ens convoca per presentar-nos, i llavors, per conèixer-nos. I llavors, a partir d'aquí, doncs, ja decidim. Val? I llavors, en el cas, a mi m'agrada molt caminar, i l'Anna Lia, com que també té una feina, doncs, que està, és molt de despatx, doncs, ella va dir també, doncs, mira, a mi també m'està bé caminar. No? Val, i llavors, quedeu per caminar aquesta horeta. Caminem aquesta horeta i conversem. Molt bé. Anna Lia, anirem... Tu tranquil·la, em deia, i a veure ara què em preguntaràs, perquè clar, jo... quant de temps fa que estàs de parella lingüística amb la Francina? Jo crec que... Un any. Aquest és el segon. Sí. Molt bé. I per què et vas decidir? Per fer aquest... t'ho demanaven a la feina, tens una necessitat... Explica'ns una miqueta. La veritat és que jo... Ara estic aquí, a Catalunya, entonces jo volia integrar-me més i com o sea, necessitava el parlar, o sea, i vaig trobar el curs de català i pues, a vegada que avançava, tratava de fer alguna activitat per parlar més, perquè només esa classe, o sea, jo necessitaves practicar més, d'acord. La Cèlia me va proposar la parella lingüística, que per mi va ser fantàstic, perquè o sea, no només és el parlar en català, sinó que també és la meva amiga. Clar, entonces, ja passeu, no? Nosaltres sí, parlem de moltes coses i m'agrada molt perquè quan passejo amb la Francina, també és història. Me cuenta la història de l'Hospitalet, que encara jo no ho sé completament. Tu ets de Venezuela, no? De Venezuela. Sí. I vius a l'Hospitalet, també? Sí. Quant temps fa que estàs aquí? Ara, 5 anys. 5 anys, molt bé. I tu vas veure que era necessari, tu ja m'ho has dit, no? Jo volia saber més del lloc on estic, integrar-me més. Però a l'hora de tu practicar, la gent, això ho parlàvem abans, no? A vegades és culpa dels catalans que canviem, no? Quan canviem de seguida d'idioma. A mi m'ha passat abans amb tu, ja he començat a parlar en castellà. Tu quan vas a comprar, quan vas a fer, doncs no sé, el teu dia a dia, la feina, quin ús fas del català? Tens espais per poder posar en pràctica tot el que estàs aprenent amb la Francina, en aquest cas? Bo, la veritat és que a mi me da una mica de vergonya i de por al parlar al carrer, o sea, amb la Francina, perquè estic a confiança, però també és molt cert que quan parles i la gent nota que no parles molt bé, canvia al castellà. Entonces també per nosaltres és més fàcil. I tu algun cop has dit allò de no, parla'm en català? No, la veritat és que no, perquè és així com, ok, continuo. Ja parles en castellà. Sí, o sea, una vez me acompaña, me va a comentar que porque o sea, estic fent un diari de somnis, porque tinc moltos somnis. Diari de somnis estàs fent. Això és un altre tema, però bueno, ho fas en català.
No, ella me comenta en català, no, si lo fa en català no podria anotar tot, lo perderia. Vale, vale. Escolteu, llavors, us trobeu un cop a la setmana. Tu has tingut altres parelles lingüístiques abans de la... Sí, en tinc una altra. De fet, vaig començar fa 3 anys, amb ella és fa només un any, vaig començar amb una altra noia, una noia argentina, que també encara seguim sent, i aquest és el tercer any. I llavors, clar, l'any següent, el primer any només vaig tenir una. L'any següent, amb la Cèlia li vaig dir, mira, jo crec que ara no m'estic organitzant, diguéssim, la jubilació. Ja he agafat el gust. I jo crec que una altra persona, sí que em veig capaç de fer i tal. I llavors és quan em va presentar l'Analia. Molt bé. I quines són les dificultats que té... Potser són més normatius, no? Però nosaltres en el dia a dia, no? Quines són les dificultats que creus que a l'hora de parlar té la gent que està aprenent l'idioma? On notes tu que costa més? No sé si en els, jo què sé, m'ho invento, els verbs, els articles, amb què? Clar, sí, no, per exemple... Els pronoms febles ja ni t'ho pregunto. Sí, a vegades tenim converses perquè les classes, quan han de començar, ara no me'n recordo si amb l'Analia o amb l'altra parella, que diu, ara comencem els pronoms febles, no? I pobres, es fan un embolic, i a vegades inclús algun dia dic, mira, però que al final no hi ho fet. Fem embolic nosaltres. Sí, sí, al final no hi ho fet, però jo com que vinc de la professió dic, mira, un dia portaré un seguit d'exercicis i t'ajudaré amb els pronoms febles, i això no ho hem fet, perquè dic, a veure, aquí és un espai de xerrar. Però més enllà d'això, què és el que més costa? No, sobretot, sí, clar, les dues persones que tinc jo ara, al ser castellanoparlants, hi ha una construcció gramatical que jo penso que és bastant igual. I llavors és potser la pronúncia, les vocals neutres, tots aquests petits sons que tenim diferents, diguéssim, sobretot del castellà, i algunes construccions de frases. En el cas d'elles, entendre, jo penso que ho entenen perfectament, i a vegades paraules, si jo dic potser alguna paraula, vocabulari. I llavors elles també a vegades, mira, he vist aquesta paraula, i què vol dir aquesta paraula? I llavors una mica, que a vegades alguna cosa, que jo també, clar, encara que ets catalanoparlant, alguna paraula se t'escapa, o a vegades elles diuen una paraula en castellà i em pregunten, i això com es diu en català? I no trobes la paraula. Mr. Google, no? Perquè, saps, perquè dius, ara no sé com es diu en català això. Llavors això, vocabulari i sons. Actualment a l'Hospitalet, quantes parelles, Cèlia, amb quantes parelles esteu treballant o supervisant una mica? Les dades del 2023, que són sempre a final d'any, les recullen les dades de l'any, em diu que teníem uns 40 voluntaris amb modalitat presencial, o sigui, aquí a l'Hospitalet, i sobre uns 200 aprenents. Ui, llavors això està com una mica descompensat, ens falten voluntaris, Cèlia, a veure, vinga, aprofitem la vinantesa. És això, res, doncs ens falten voluntaris, ens falta gent que pugui dedicar simplement el que dèiem, una hora a la setmana, doncs a ajudar una altra persona a parlar, a donar converses, que simplement és això, no té cap mena de dificultat més enllà de poder parlar amb una altra persona. Normalment, teniu algun perfil de voluntari per la llengua? Com deia la Franzina, hi ha molta gent que quan es jubila, per tant, jubilats joves, doncs decideix fer alguna altra cosa i pujar en el carro del voluntariat, diguéssim. I és aquest el perfil més gran. També hi ha altres persones que estan treballant i que també tenen inquietud per la llengua i que decideixen ser voluntaris. Però la gran majoria jo diria que són gent jubilada. I dels que busquen, d'aquests 200, crec que has dit, aquests 200 estudiants, aprenents, que volen trobar aquesta parella lingüística, de quines són les... Perquè ara parlàvem amb ella, que és de Venezuela, ella també una altra parella argentina... La part de Sud-amèrica, o d'on us ve més aquesta demanda? Sí, la part de Sud-amèrica, perquè sobretot els aprenents surten dels alumnes dels cursos de català. I aleshores, generalment són gent sud-americana i també gent espanyola, diguéssim, d'altres llocs de l'Estat que ha vingut a viure aquí a l'Hospitalet o a Catalunya, vaja, a l'Hospitalet en concret, a nosaltres, i que necessiten també practicar-lo i aprendre'l. Per qui es vulgui fer voluntari,
o ens deies, no? La gran majoria són persones que ens venen dels cursos que nosaltres oferim i que els oferiu la possibilitat de fer aquest, aquest programa, no? Però per a gent que ens estigui veient i es vulgui fer voluntari, suposo que es poden informar a través de la pàgina web, com funciona? Sí, si entren a la pàgina web, a voluntariat, bé, les sigles són bxl.cat, poden entrar i allí directament hi ha l'explicació del programa, poden fer un cop d'ull, hi ha experiències també explicades al blog de la pàgina de parelles lingüístiques. De gent que explica el seu cas, no? Exacte, sí. I allí també hi ha una fitxa d'inscripció. Allí poden inscriure's com a voluntari o com a aprenent. Molt bé. Els perfils. Suposo que vosaltres recomaneu l'experiència, sí? Sí, i tant, sí? I tant, sí. Sí, tu sí, Francina. Sí. No, molt bé, vull dir que, a més és el que deia l'Analia, a part d'aquesta hora que pots fer un voluntariat, a veure, coneixes una persona i a veure... Però a vegades potser no hi ha aquest feeling, no? T'has trobat? Clar, no, jo de veritat és que no. He tingut molta sort. Bueno, no ho sé si he tingut sort o si és la, és la normalitat, no? Sí. Però vull dir que jo amb les dues persones, la veritat que molt bé. I bueno, clar, com que al final tens que treure temes de conversa per estar una hora conversant, doncs clar, també al final parles de moltes coses. T'acabes coneixent. T'acabes coneixent, no? Parles de coses, doncs això de la ciutat que deia ella, jo, a mi m'enriqueix molt preguntar-li coses del seu país, clar. Això a mi m'agrada molt i m'enriqueix molt, i després doncs, a vegades també acabes parlant a vegades de coses personals, no? No evidentment normal. Ni el primer dia ni el segon, no? Però quan ja portes moltes sessions, doncs acabes parlant de coses personals, i la veritat que molt I, bé. I, Analia, tu recomanaries l'experiència? No sé si al teu voltant coneixes gent que potser... podria animar-se a fer... La veritat és que sí, esa, aquesta experiència és molt, per mi és molt enriquecedora, perquè com t'he dit abans, o sea, no només és practicar el català, també és conèixer una persona que ara a conèixer un català, que també... Sí, i que aquesto... Sí, pues... Som complicats els catalans o què? No... Ah, no sé, la veritat és que no m'he trobat... Bueno, que tenim una fama una mica regulín. Sí, però jo crec que perquè nosaltres, els latins, som com més... Més oberts. Oberts, sí. Tot el res és una festa. Sí. Entonces, ustedes son como más... Però no tan... Més què? Sí. Més pausats, sí, no? Sí, més pausats. En canvi, nosaltres... De arribar a mi és festa, no? Jo crec que, no sé, la calor, no sé què, no. Però no m'he trobat com una persona així. Clar, perquè també coneixes una mica les cultures, no? Deixa de ser un intercanvi cultural, l'intercanvi de la llengua, d'experiències, no, Oriol? Sí, de fet, em recorda aquells versos de Pere, Joan Oliver, que deia, i vos, mestre, per què ensenyeu? I diu, jo ensenyo per tal d'aprendre. Hem quedat que no era exactament la feina d'un voluntari, no és fer de mestre, però sí, en el moment en què tu estàs oferint aquest espai d'ús lingüístic, controlat i amable, home, estàs donant aquesta oportunitat i tu t'enriqueixes moltíssim també amb l'altra persona, és a dir, no és unidireccional, i és una feina molt bonica, és una tasca molt bonica. Ara et faré una pregunta una mica difícil, Oriol, alerta, ja t'aviso. Vosaltres, quina temperatura, no sé si potser seria correcte dir-ho així, creieu que té actualment el català a la ciutat? Perquè l'Hospitalet és una ciutat amb certes característiques a nivell lingüístic i nadeu contracorrent. Explica'ns una mica, a veure, quina és la situació una mica que creus que podríem resumir, ja sé que és complicada, és molt complicat. La pregunta. Però... Bé, no, en qualsevol cas nosaltres el que fem és un servei a la ciutadania i ens dediquem a això i som 28 persones al Centre de Normalització Lingüística treballant en aquesta direcció. Dit això, clar, les dades són les que són també i això són dades objectives que surten de l'EULP i són dades que ens situen una mica a la cua de Catalunya en terme d'ús. Però, escolta, això no ens ha de fer sentir estranys, és a dir, nosaltres tenim moltíssima feina a fer, tenim una missió important
i jo penso que la fem amb entusiasme i amb disponibilitat, i casos com el de l'Analia i la Franzina doncs ens encoratgen a seguir treballant, evidentment. Penseu també, i incorporo aquesta idea, per nosaltres els voluntaris són superimportants també per la pel nostre dia a dia al Centre de Normalització Lingüística. Quan nosaltres organitzem una coral, sí, nosaltres intentem que siguin els nostres estudiants que vinguin a cantar, però que hi barregem voluntaris. També. Per què? Perquè ens ajuden a fer ús del català, no? Quan nosaltres fem tallers de joc, a l'Abacus, per exemple, que és un col·laborador nostre habitual, també barregem voluntaris. Quan hi fem festes, doncs també hi ha voluntaris. Per tant, evidentment, aquí s'ha parlat sempre del voluntariat presencial, també hi ha el voluntariat virtual, que això també existeix. Sí, però aquest es perd, no? Una miqueta aquí perds aquesta part de ciutadania. Clar. I que el cas com l'Analia i com la Franzina, doncs a nosaltres ens donen la vida, perquè realment és una cosa molt, molt bonica de gestionar i d'acompanyar-los en aquest camí. Pel que fa, per exemple, ara ens parlaves d'alguna de les tasques que feu al Centre de Normalització, evidentment allà feu cursos. Fa unes setmanes que venim sentint que a molts llocs de Catalunya hi ha cues a l'hora de poder-se inscriure en aquests cursos. Hi ha moltíssima demanda, fins i tot hi ha llistes d'espera. És el cas de l'Hospitalet? Vosaltres en quin punt us trobeu? Teniu molta demanda? Suposo que sobretot en els cicles, diguem-ne, o en els cursos més inicials, no? D'un coneixement més bàsic del català. Vosaltres també esteu vivint aquesta situació aquí? Nosaltres tenim el 70% de la nostra oferta formativa són de cursos bàsics. I això és el nostre... És així. Clar, això és així, sí. Són 70, sí. És el 70%. I l'altre 30% ja són els cursos més avançats. Què passa? Evidentment que hi ha molta, molta demanda i que els recursos són limitats. Nosaltres som 28 persones, estem oferint 61 cursos trimestrals, estem parlant de 1.300 inscripcions per trimestre, que són unes 4.100 anuals, i estem tots treballant al màxim rendiment, és a dir, no hi ha un profe que pugui fer un curs de més. Evidentment, si s'incorporen més recursos, podrem atendre més sol·licituds. I de llistes d'espera en tenim, però en els cursos també d'aquest 70% de cursos bàsics, nosaltres sempre mirem de gestionar-la amb tota la cura que podem. És a dir, que si veiem que hi ha un curs d'un nivell més avançat, que no té prous inscrits i que no val la pena tirar-ho endavant i podem aprofitar per tirar un bàsic 1, ho fem. És a dir, nosaltres fem tot el possible dins de les nostres possibilitats i gestionem prou bé, penso, la llista d'espera. Una altra cosa és, per exemple, el C2. El C2, que és el nivell superior nostre, sí que té unes llistes d'espera monumentals, però nosaltres no. Sí? Sí. Sí. I això per què creus que passa? Doncs perquè hi ha molta gent que necessita treure's d'aquest nivell. Per qüestions laborals, suposo, no? Exactament, i per optar a llocs d'oposicions i aquest tipus de qüestions. Però també és cert que el C2 es pot assolir en altres llocs, no? Pots anar a altres entitats, a altres universitats, a serveis d'idiomes, t'hi pots presentar per lliure. I, per tant, el Consorci per la Normalització Lingüística no és l'única via per ocupar-nos d'aquest C2. En canvi, la nostra missió amb els cursos bàsics, aquí sí que és una altra història. Jo crec que aquí sí que tenim un compromís i amb la ciutadania molt, molt, molt evident. M'he quedat abans amb el tema aquest dels catalans, però també, perdona, Oriol, li volia preguntar a l'Analia, què és el que és més difícil del català, d'aprendre català? Ai, per mi, els verbs. Els verbs? Sí, perquè... no ho sé, jo... vinc de l'anglès i... Que l'anglès és més fàcil. Saps, hi ha una llista d'irregulars i de los regulars ja està. És el mateix. Però aquí és el mateix que el castellà, no? Té que conjugar-les per persona. I també que no estic acostumbrada a l'ús del vostè. Entonces, aquesto me costa una mica. I a vegades com que vol dir una cosa, entonces estoy como conjugant el meu. El teu cervell està conjugant. Sí, exacte. I ahí va. I si no, bueno, los lanzo. I ahí veré. Ja. I el tema de parlar-lo, a l'hora de parlar-lo, què és el que et costa més? Perquè també el verb és a l'hora que si tens que conjugar-lo sí. Escrits i tal, però a l'hora de parlar-lo, els verbs també, o tens alguna altra cosa que... No, la veritat és que els verbs, i hi ha paraules que no ho sé, també, clar, però... Jo crec que me les invento. Jo crec que
inventiva. Me menjo la última... Això és la última normal, lletra. Normal, no? Que el català és menjar-te l'última lletra. Sí, jo me menjo la última lletra i lo... I tu lo lances, diu. Sí. Bueno, però en tot cas, jo crec que estàs, no? Volem dir que va avançant. I tant. Sí? Home, aprendre una llengua és com pujar una escala. I aleshores tu has de pujar graó per graó, i és normal, i el que fa bé ella és que si s'encalla, tira endavant, i això jo penso que és essencial en tot aprenentatge, ja anirà millorant. I fer-se entendre, no? Que per això la llengua és una cosa viva. Això l'Analia té moltes facilitats per això. Moltíssimes gràcies a tots per haver vingut, esperem que sigui fructífera aquesta crida, perquè hi hagi més voluntaris, més persones que es vulguin apuntar a ser voluntari, no només hi ha part per compartir aquest ús, com ens deia abans la Francina, sinó també fins i tot per fer noves amistats, intercanvis culturals, en aquest cas, així que és enriquidor per tothom, no? Molt bé. Doncs, nois, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, que vagi molt bé. Us espero una propera vegada. Si voleu venir a parlar d'això o d'altres coses, teniu la porta oberta. Nosaltres ho deixem aquí, us esperem el proper dimarts, aquí, al Primer Segona. Gràcies.